Per l'Espriu, escriure poesia, però escriure tot. Jo treballo sobretot la poesia perquè és el que més he estudiat, però l'Espriu era un excel·lent escriptor en tots, en teatre, en prosa. És a dir, per ell era una qüestió de supervivència emocional, que és poder generar en el lector un impacte que faci que ell tingui la sensació de que el lector pot sentir el patiment que ell ha patit. Doncs ell deia, en cada paraula m'hi jugo la pell, perquè com que és tan important que jo trobi les paraules adequades que transmetin la meva vivència, i és tan important que siguin les adequades, perquè si no el que ho llegeixi no captarà el que jo estic sentint, és tan important que en cada paraula m'hi jugo la pell. En cada paraula m'hi jugo el ser entès, però no entès intel·lectualment, el ser entès emocionalment, que l'altre senti el que jo sento.